Passeig a peu des del Palau de l'Ermitage fins a la fortalesa de Pere i Pau, passant pel pont del Palau, la illa Vasilievski i contemplant les vistes de l'Ermitage, la cúpula de la catedral de Sant Isaac, un vaixell que fa de restaurant, fins a arribar a la fortalesa de Pere i Pau. Tornada passejant a peu, ja fent-se fosc. A la matinada següent, de bon matí, agafem un vaixell ràpid per anar des de l'embarcador del Palau fins al Palau de Peterhof. El riu Neva neix al llac Ladoga i només fa 74 quilòmetres de llarg, tots ells navegables, però és el quart riu més cabalós d'Europa després del Volga, el Danubi i el Rin. La part final del riu quan ja desemboca al Golf de Finlàndia. Veiem el camp de futbol, edificis moderns. Ja de tornada de la visita al Palau de Peterhof, veiem el port de mercaderies, el port de creuers, diferents vistes de les ribes esquerra i dreta del riu Neva. Fins a arribar al moll d'embarcament.